Tu, com agrego un Marçal amics? Has de pitjar start i has d'anar on posar amics. Ah! M'ha atropellat! Aquest subnormal. Fuck you! No veus que sóc la Pilarín? En sèrio? Tio. No és subnormal. A poc, Àlex, a poc! Ui! Mare de Dios! Ai. Sí que és la Pilarín, sí. Tu! Però què cara? Martí, ja has sortit pel d'entrar. Que no. A Anglaterra ho fan així. On és en Marçal? Hi ha un fuego, què és aquest fuego? Deixa de ficar-me. Jo primer. He entrat. Cagant. On és el Martí? Aquí dalt. Dalt on? Mira. Ha sortit més lluny el Martí. Va, fem-ho a la de 3. Puta casa, Em subnormal. matat. Quina aprendràs a matar-me a mi? Hola. Aviam. Entrem? Va, poseu-vos en lloc. Entrem, No, Marca't el Marçal. cotxe. Que no, que l'he d'explotar. Lester, no és el moment. T'acaben d'atropellar, Àlex. Intenta't saltar per sobre el cotxe. Va, la de 3. Que calli Lester, un moment. Vale, va. 3. Però això què és? Ruta pintoresca. No sé què és, una ruta pintoresca. És un foro cotxero, te surt. Vehículos personalizados i posa que sí, però no els tindrem nosaltres. Oita, qui és el primer, primos? Ets Pole? Pole que flipa. Quin cotxe porteu? Ah, no, són els segons. Hòstia, que ben parit! Qui té aquest blau? Qui té aquest Tenim blau? patrocinadors, jo? Ets tu, puto Martí, aquest? Què? Hòstia. Però que corre molt més el seu cotxe, què Però dius? moltíssim, tio. Però que ens està deixant el pentacuneta. I em sembla que m'està comptant com a rebufo. Vaig a darrere seu una mica, però... Uita, gràcies. En Martí m'ha ajudat, m'ha posat recte. Te puta casa, nano. Filla puta! No! T'he acabat al riu. Però que jo he ajudat en Marçal, això és injust. Ja, Martí m'ha ajudat. O sigui, no, tu t'hauries quedat tu sol. I després m'ha ajudat. Jo, com que l'Àlex t'havia fotut l'estim, m'he tornat. A mi el que m'agradaria pensar Perquè s'ha estimat. és que és una sola volta. Crec que Oh, sí. és punto a punto, no és cap volta. Bueno, és això, sí, són 7 quilòmetres. És un sprint. El que es coneix com un sprint. Home, 7 quilòmetres jo crec que els hem fet de sol. Aquell és en Marçal o no? Merda! Martí, trauré la pipa, Com em passis pel costat. No triguis la pipa. I és injust perquè jo no tinc arma. O sigui, només tinc aquella escopeta i em queden 5 No es armes. poden treure armes, no es poden treure. Depèn de la cursa, El banano, ganador! Tu, jo pillo aquella tova pel cul, Aquest que corre a infinit. Sí, El no? Tyrus. El Martí ja sap què vull dir. Aquest cotxe serà tan puta merda, o sigui, costarà tant de Quin és? El DBST-8? Que flipes. Jo també. Hòstia, que n'hi ha un que encara és més xulo que el meu, tu. El meu, el blau El aquest? blau aquest elèctric. El blau aquest és el meu. Merda, ara Martí és el meu. Jo també, primer. No, el blau teu Ets el no, groc, Àlex. ets el Àlex, groc. mira endarrere, un que és blau verd. Ah, vale. Ah, aquella és una merda. Tu, per què l'Àlex va més ràpid? Però què que jo? cardes-lo? Mira'l, és aquest el que et deia. Carda-li hòstia. Hòstia puta, ja m'han cardat, hòstia. Ai, Déu meu. Però és que corren moltíssim, El giren a fondo, a més. Puto! Vai, hòstia, que m'acabo de cardar. Gràcies, Àlex. Bueno, com a mínim has posat recte, tu. Merda! Va volar! El Batxi! El vaig! Va volar! El Batxi, nano, que pots volar. Ni que vaig ni que polles, nano. Hòstia puta. Ojo amb el Batxi. Tu, aquest cotxe Marçal és una puta merda. Una no sé puta com merda que cagat. flipes i una farola ha cagat un senyor. O sigui, teòricament, no hi ha... Ah, sí que hi ha vianants, sí. Oh, amb moto. Hi ha moto. Però que et mataran allò de moto. Em pillo una puta Sánchez.
Jugador. Oita, jugador. Aquest, Landuzo, tu apuesta. 200, nano. 300. Mierda. Landuzo. Apa. Conca no realizada. Realízate. Has de fer intro, li has de Intro, fer intro, intro. Ja l'ho deixem guanyar, nano. Com ara no guanyi? Ara perdrà el mosso normal. Com ara no guanyi? Qui és el tonto aquest que va amb una moto? Clar, Però s'ha pillat... Jo no m'he pillat moto. Ah. Olla. Oh, pole, pole, pole. Jo tinc dues rodes de recanvi, nano. Jo també. Martí, per què sempre et pilles el mateix cotxe que jo, desgraciat? Pole, pole. Perquè aneu més ràpid que I l'Holanduzo també... el Holanduzo aquest se'n va a la puta, nano. Apa, som I normal. hem apostat per ell. Apa, l'altre. Fins a puta. Sala, havíem apostat per ella. En I sèrio. l'altre. Ui, merda. Adéu, moto. Si aquest ens atrapa, no preocupis. Tu, la moto, la moto, la La moto, que si moto, no... la puta, la moto, la puta. No, jo no. Apa, que s'ha quedat pel cul, Lucets. M'has fet saltar el checkpoint, som normal. Ai. Tu has apostat per l'Holanduzo, jo m'aposto per mi i m'hi xafo el cap, nano. La meva estratègia ha funcionat. Tu ets per en Marçal. A mi m'ha agradat fora en Marçal. A mi també. És un fill de puta. Haver-me atrapat, nano. Però si estava anant per la moto i t'has anat per mi. Feixes mal, estut de merda. No estava anant per ningú. Ai, tinc un cotxe l'Holanduzo m'ha de quedat hòstia, molt dur. Oh, que passo per... Martí, el nostre cotxe passa per sobre les barreres d'aquestes de seguretat. Ah, per la moto, que he matat el de la moto, tu. Ai, ai, ai. Bé. Hola, Àlex. Tu, perquè Molt bé, l'Holanduzo aquest, no sé passat. quins fax fa servir, tio. Que m'ha passat pel costat, ja no tinc ni... I portem el mateix cotxe, literalment. Però sents una com sona. Apa, adéu. No, apuestas canceladas, no se realizar suficientes apuestas. Sí, és el que ens ha passat Calia abans. que no anessis recte, com tothom. Mira l'Holanduzo, fill de puta. Landuzo. Aquest en té ganes, Tu, ara quan pugui encardo per Sí que aquí al mig corre, del eh? no-res, Corre. Àlex? Eh? Fico aquí al mig del no-res que aquí els polis no t'hi saben. Ara, cap aquí, mira. Cap aquí els polis no... La puta que et va parir! Oi, Déu meu! Dic, em fico per aquí, m'intento ficar i l'Àlex em ve i encardo una hòstia que flipes, Martí. Perquè m'he quedat jo també.